fugidisses i mestres en amagar-se. Davant la més mínima sospita, aquestes xicotetes i negres aus, patets en miniatura, desconfiats i porigosos, s'han deixat acaronar per la càmera de vídeo del passejant durant la seua i diària ruta contra el colesterol i altres efectes del sedimentarisme. Molt a prop de la senda del poeta, de la qual ja s'ha parlat en aquestes pàgines de Quatretonda Digital, el passejant contempla cada dia aquestes imatges i les ha volgut compartir amb els seus lectors i visitants amb la intenció de poder transmetre el sentiment que experimenta al contemplar aquest tros de natura tan fresc i bucòlic. La nota negra, un patet mort vora el camí del pont, a saber per quines causes. I és que la mort forma part consubstancial amb la vida.